Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca continua amb la col·locació de càmeres de videovigilància a la ciutat, un pla que el consistori va començar amb les dels Jardins Pedemonte i que ha continuat amb la instal·lació de les 6 primeres càmeres de trànsit, que es col·locaran a 3 punts centrals del municipi, l'Avinguda Constitució, l'accés a la ciutat per l'autovia 2 i el carrer Esport. Bueno, es una promesa y un compromiso que teníamos hecho como equipo de gobierno, que se irían instalando cámaras tanto de lectura de matrículas como de videovigilancia. Ya tenemos 2 cámaras en los Jardines Pedemonte y ahora se empiezan a instalar 6 cámaras de lectores de matrícula que se complementarán con las cámaras de videovigilancia. La inversió total del sistema de seguretat ciutadana està estimada en més de 400.000 euros i servirà com una nova eina per a possibles investigacions que hagin de dur a terme cossos policials i alhora servirà com a element dissuasori d'actes delinqüencials. I les siguientes que s'instal·laran seran les de videovigilància, que complementaran a las cámaras de lectoras de matrícula. Esto nos ayuda, como ya dijimos en su momento, pues aquellos coches que no cumplen la normativa, aquellos coches que son robados, aquellos coches que están denunciados por cualquier motivo, detectarlos al minuto. Les 6 primeres càmeres que s'instal·len avui compararan en temps real les matrícules dels vehicles detectats amb la base de dades de llistes negres i blanques. En cas de coincidència, generarà una alerta. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.